Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui és dilluns i els dilluns ens acompanyen els representants dels partits polítics que tenen presència a l'Ajuntament de Mataró. Avui és el torn del Partit Popular i ens acompanya el seu cap de grup municipal i portaveu, el senyor Cristian Escribano. Senyor Escribano, molt bon dia, benvingut. Molt bon dia, Pep, és un plaer tornar aquí. El senyor Escribano, que recordem que també és diputat al Parlament de Catalunya. Abans d'entrar, li preguntàvem, escolti, com s'ho fa per compaginar les dues coses? I deia, treballar moltes hores. Bueno, sí que és veritat, és indiscutible. Mataró ja dona moltíssima feina, no és una cosa que desconeguem, és la vuitena ciutat de Catalunya, però a més hi ha moltíssimes activitats. I ara, sumat a la meva activitat al Parlament, doncs no és una cosa que sigui impossible de compaginar, però només li has de fotre moltes més hores al dia. Moltes més hores al dia, eh? Moltes més hores al dia. Però sap allò que diuen, ho direm en castellà, sarna con gusto no pica? És a dir, quan un es dedica a la política i accepta formar part de llistes i acaba sent elegit, home, alguna part d'emoció personal hi és, no?, per fer sens la dubte, feina. Sens dubte, és a dir, al final la política, sobretot la més propera, ha de ser totalment vocacional. Igual que la política municipal és un tipus de feina que no té caps de setmana, ni horaris, ni festius, quan ho acceptes amb tot, amb lo bo i amb lo dolent. Jo estic encantat. Escolti'm, sap una cosa? Vostè, la setmana passada, crec recordar, anunciava que, escolti'm, el pacte que van signar, rubricat, amb el govern municipal, tot i que una part del govern municipal diu que no es va signar amb el govern municipal, no, sinó que es va signar només amb el Partit dels Socialistes, ho dic perquè n'hi ha dos de pactes d'aquests, d'acords de governabilitat, un que van signar junts, en presència del senyor Boté i també en presència del líder d'En Comú Podem, i el que va signar vostè, que no hi eren els d'En Comú Podem. Però vaja, l'acord condiciona el govern, és evident. Però em deia que no està clar que això pugui tenir continuïtat. De fet, es va notar ja en el ple de la setmana passada, vostès van votar en contra de la presentació de les noves ordenances fiscals i, per tant, és l'escenificació de la possible ruptura, si no és que ja és del tot, d'aquest acord amb el govern municipal. Sempre queden esperances si hi ha una feina al darrere, però portem un any. Sí que és veritat que en aquesta aprovació inicial doncs s'ha vist que no van bé les coses i aquí la qüestió és, per començar, nosaltres vam signar un acord amb l'alcalde de Mataró, que és el líder del govern municipal, el partit molt majoritari del govern municipal, perquè l'altra part del govern té menys vots que nosaltres, amb la qual cosa la part grossa del govern municipal i l'alcalde és amb qui nosaltres vam signar aquest pacte, però sí que és veritat que l'ànim amb què ho vam fer fa un any ha pràcticament desaparegut perquè ho van fer amb una voluntat de ser constructius per la ciutat de Mataró, i en aquesta línia va ser el meu discurs. Jo assumia que arribar a un pacte amb el Partit Socialista en aquell moment era assumir una sèrie de conseqüències, que potser hi hagués gent que no ho entengués, però jo en aquell moment les condicions que li vaig posar al Partit Socialista, que anaven encaminades sobretot a millorar la seguretat a la nostra ciutat, que és la principal preocupació dels mataroïns, ho vaig creure important. Per què? Perquè veníem de 8 anys de govern del senyor Bote, on la seguretat s'havia anat degradant any rere any, i aquesta era la percepció ciutadana. Si jo, com a líder del Partit Popular, amb dos regidors de 27 podia contribuir a que això fos una realitat, doncs era la meva responsabilitat intentar-ho. I així ho vam fer. El problema és que quan hi ha una voluntat per part del Partit Popular, però veus com, de l'altra part, fiquen pals a les rodes, perquè no ho fan descaradament, però sí que ho fan a poc a poc. Ho fan a poc retrasant el compliment dels pactes, per exemple. Jo crec que no hem vist cap de les més de 60 càmeres de videovigilància que vam instal·lar. Una part dels acords, tant el signat amb Junts com el signat amb el Partit Popular, parlava de la racionalització de la despesa municipal, i no ho hem vist això, tot el contrari. Hi ha més despesa municipal, i nosaltres considerem que hi ha una part substancial d'aquesta despesa municipal que és supèrflua i que es podria prescindir, perquè si no anem abocats a any rere any, pujar els impostos als ciutadans de Mataró, i això no és viable. No s'han de pujar els impostos de forma estructural, i ho defensem aquí i on faci falta. S'ha de baixar impostos, però per baixar impostos has de baixar la despesa municipal. Som conscients que els sous
dels empleats públics pugen any rere any. Però si no fas més petita l'estructura municipal i si no retalles en despesa que realment no reporta cap benefici als ciutadans de Mataró, al final, cada any hauràs de pujar els impostos, però no els propers 3 o els propers 4, els propers 300 anys. I nosaltres no estem per aquesta feina. Nosaltres vam posar unes condicions i també vam demanar a un tarannà que, per desgràcia, no veiem amb el govern municipal. Aquest és el govern municipal de les bones paraules, però no tant dels bons fets. I nosaltres, doncs, no passem per aquí. Tots aquests acords que diu que vostè va acordar amb l'alcalde i que van signar, tenien data de... Tenien terminis o eren per desenvolupar-los durant el mandat? Bueno, nosaltres vam signar donar recolzament a les ordenances del 23 i del 24 i abstenir-nos pels pressupostos i ho vam fer per aquell any en curs. Nosaltres, el pacte que havíem signat era per complir-ho nosaltres, però també per complir-ho ells. No era un acord de mandat, era un acord d'aquell any i que si anava bé s'aniria perllongant any rere any fins que algun dels dos veiéssim que l'altre no compleix. El Partit Popular va complir el que va prometre. Qui no ha complert tot el que va prometre és el Partit Socialista. I davant d'això, tampoc hem tingut una predisposició per exemple, de la regidora de Seguretat de dir, escolteu, estem ja a final d'any. Anem a sentar-nos per explicar-vos que no podrem complir amb el tema de les càmeres de videovigilància. Nosaltres això no ho hem tingut. No hem tingut cap tipus d'explicació de per què no es compleixen coses que vam pactar. Quan tu pactes una cosa, no ets tu qui ha d'anar perseguint perquè l'altre no compleixi. Si és l'altre qui veu que no complirà el que ha promès, és ell qui ha de venir a donar-te les explicacions pertinents. Però nosaltres no perseguirem ningú. Ara els hi venen les presses. Els hi venen les presses perquè es veuen que cada cop es veuen més sols. Més sols perquè ja es comença a veure una mica el llautó. Després de 9 anys de govern de l'alcalde Boté, hi ha coses que no només veiem l'oposició, sinó que veuen els ciutadans. Quan tu, any rere any, vas prometent coses que després no compleixes, doncs et desgastes. Com quines? Bueno, hem vist, per exemple, ara es va inaugurar l'altre dia l'ampliació del casal de la gent gran de l'Havana, però en quants anys l'alcalde havia promès que per aquest any, i per aquest any, i per aquest any, al final, per una capacitat pressupostària s'ha pogut fer aquest any, però en quants anys ho portava prometent l'alcalde? Són coses com aquestes. No es pot prometre tot a tothom. I aquest és el problema. Però també, Pep, hi ha una cosa que és indissociable a absolutament tot. L'alcalde de Mataró i los alcaldes socialistas del PSC lo que no pueden hacer es decir una cosa aquí y que su partido haga la contraria. ¿Por qué digo esto? Porque los alcaldes como Bote o como el resto de alcaldes socialistas, la que era hasta ahora alcaldesa de San Cugat, perdona, la alcaldesa de Santa Coloma, lo que dicen es que son los alcaldes que luchan contra la ocupación y contra la multireincidencia. Pero no es verdad. Hay que dejar de tomarle el pelo a la gente. Ellos forman parte de un partido, el Partido Socialista, que en Madrid, donde tiene la capacidad para hacerlo, no legisla ni para hacer leyes antiocupas, ni para hacer leyes contra la multireincidencia, ni para absolutamente nada. Todo lo contrario. Acaban de pactar una ley de seguridad ciudadana con Bildu, los que dicen que atacar a la policía está bien. Este es el verdadero Partido Socialista. No hay que juzgarles por lo que dicen, porque dicen muy buenas palabras. Hay que juzgarles por lo que hacen. Y yo no puedo separar las acciones del Partido Socialista, el partido del alcalde de Mataró, y de los alcaldes socialistas, que luego hacen muchas performances diciendo hay que acabar con la multireincidencia, cuando es su propio partido el que se niega a acabar. Y con sus acciones, el Partido Socialista es el partido de la multireincidencia y es el partido de los ocupas. No es otra cosa. Con lo cual, al que no nos puedan decir, Pep, es buenas palabras, pero malas acciones. Y eso nosotros no lo podemos permitir. No podemos disociar al que dice el alcalde de Mataró del que hace el seu partido. Y ahora, lo hemos visto esta semana, hay líderes del Partido Socialista que, davant aquests fets y aquests arguments que aporto yo, que son arguments, jo crec que perfectament entendibles per qualsevol ciutadà, ells volen intentar que els dolents de la pel·lícula no siguin ells, no siguin els que estan anant en contra del pacte i el que no estan complint aquest pacte. Ells volen dir, això és cosa del senyor Escribano, que ara és diputat, però jo no li dic, per exemple, al senyor alcalde, per posar-li un exemple, que ell és mentida tot el que diu respecte a la multireincidència perquè el seu regidor, antic regidor de Seguretat Ciutadana, que ara és diputat al Congrés, vota en contra de les lleis contra la multireincidència, vota en contra de les lleis d'antiocupació. Per què ho fa el senyor Jerez? Perquè el seu estatus ha canviat? Deia aquí una cosa i ara fa una altra a Madrid?
No podem, no podem anar per aquí. Senyor Escribano, ara vostè fa un moment s'ha canviat el barret, s'ha tret el de regidor i s'ha posat el de diputat del Partit Popular al Parlament de Catalunya. És que és indissociable, i no és això. No, no es tracta d'això, Pep. No, ho dic perquè des del Partit dels Socialistes, el senyor Gomar deia més que ara el senyor Escribano té altres... amb el tema del possible trencament del pacte, no? Que jo crec que està bastant trencat, pel que vostè diu. És un tema del Partit Popular, el senyor Escribano, que té altres ocupacions, ara. No, és que tinc altres ocupacions. Jo ho vaig deixar molt clar aquí a la tele, quan em van escollir diputat, i ho mantinc ara. En el moment que jo vegi que la meva feina com a diputat al Parlament interfereix d'una forma amb la meva feina de cap del grup municipal del Partit Popular a Mataró, jo deixaré el Parlament, perquè jo tinc un compromís amb els ciutadans de Mataró. És veritat que també tinc un amb els ciutadans de Catalunya, amb els més de 350.000 ciutadans que ens van votar al Partit Popular i que ens van fer ser la quarta força al Parlament de Catalunya. Però la meva principal lleialtat va cap als ciutadans de Mataró. I és precisament per això pel que estic prenent aquesta decisió i per lo que no he deixat durant aquest any, des de l'inici d'any fins ara, de ser molt beligerant amb el govern municipal respecte al tema de la seguretat. Ho he visat per activa i per passiva. Teníem un pacte, però jo, al gener, al febrer, al març, a l'abril, al maig, al juliol, he anat presentant, i hi ha hemeroteca al respecte, rere ple, propostes i preguntes i precs respecte al tema de la seguretat, respecte al tema de l'incivisme, respecte al tema de la falta de convivència a molts barris. Ho hem presentat i això no ha minvat. No ha minvat. Les dades del Ministeri de l'Interior així reflecteixen que Mataró empitjora i empitjora per sobre de la mitjana de la província de Barcelona. Davant d'aquesta realitat, i mentre l'alcalde continua parlant de fets aïllats, a mi em lliguen de peus i mans ells mateixos. No és el meu partit, perquè, Pep, i t'ho dic aquí, igual que t'ho he dit abans, si jo cregués en aquest pacte, anava fins al final. Anava fins al final, perquè per mi el primer són els ciutadans de Mataró. Però la lleialtat cap als ciutadans de Mataró el que em fa dir és que jo no puc recolzar el govern de la inseguretat, de la brutícia i de l'opacitat. Per tant, ja no hi creu en aquest pacte? No hi crec en aquest pacte. Està trencat? Fa una setmana estava més trencat que unit, però jo li podria dir que ara per ara no li veig solució. N'ha parlat amb l'alcalde? Bueno, he parlat amb la presidenta del Partit Socialista, que és qui fa d'interlocutora de l'alcalde. I què li ha dit? Bueno, li he comunicat això, que ara per ara el Partit Popular no té cap al·licient per fer que els ciutadans de Mataró, bueno, per recolzar aquest govern municipal que crec dolent pels ciutadans de Mataró. Jo ja ho creia, i així ho vaig exposar fa un any, que jo no crec que aquest govern sigui el millor que poden tenir els ciutadans de Mataró, però és el govern que van votar els ciutadans de Mataró. Davant de tot, i primer de tot, democràcia. I la democràcia fa que el senyor Bote hagi de ser l'alcalde perquè així ho van decidir els ciutadans de Mataró. Però no per això m'ha d'agradar. I no m'agrada. No m'agrada i per això vaig intentar contribuir en el govern municipal des dels meus dos regidors versus els 11 que tenen el Partit Socialista. Però arriba un moment que et posen tants pals a les rodes i que t'ho posen tan difícil que és impossible. I per desgràcia, per molt que puguin arribar a dir segons quines coses que no són veritat, i qualsevol persona que em conegui sap que no són veritat, perquè jo vaig pactar amb ells sabent que m'exposava a crítiques ferotges per part no només d'altres partits de l'oposició, que així s'ha vist, que hi ha partits de l'oposició que ataquen més al Partit Popular que no pas al govern municipal, per un fet electoralista. Els electoralistes no som el PP de Mataró. Com quin partit? Bueno, està clar que Vox i Esquerra ataquen... Bueno, Esquerra ataca Junts pel pacte i Vox ataca el PP. S'ha centrat durant aquest any en atacar el PP. Totalment legítim, eh? Cadascú fa la política que considera. Però jo assumia que el Partit Popular adquiria un risc innecessari. Innecessari, ho repeteixo. Perquè saps tu, Pep, i ho sap qualsevol persona, que podíem haver fet una oposició total i absolutament destructiva, com han fet altres. De sentar-nos i dir la feina de govern és vostra, nosaltres fem oposició i us donarem per tots cantons. Però vam voler ser constructius. El que passa és que el Partit Socialista et treu les ganes. Senyor Escribano, diu que d'això n'ha parlat no amb l'alcalde, sinó amb la presidenta dels socialistes a Mataró, la senyora Núria Padilla, té nom i cognom. Sí, correcte. Diu, ens ha explicat què li va dir vostè, però no què li ha dit ella. Bueno, el Partit Socialista, evidentment, vol mantenir
vol mantenir el pacte. El que passa és que és inviable. I vol mantenir el pacte simplement perquè necessiten els vots. Jo, sincerament, no és perquè, des del meu punt de vista, no és perquè creguin de fer Mataró més ample, és perquè volen més vots. Volen més vots, no els hi valen només amb els de Junts, que sembla que ja està 100% lligada a la vinculació del senyor Canela amb el govern municipal per tota la legislatura, pel que es veu, però volen més per donar aquesta apariència de, al final aquí, i aquesta és una forma d'actuar del govern socialista, és la gestió és nostra, però aquí la culpa de les coses que passen la tenim tots. I aquesta és una cosa que ja s'ha anat veient, com l'alcalde fa i desfà, però quan arriben problemes, com per exemple, ara em ve al cap, el del Corte Inglés, aquí la responsabilitat és de tots. I aquest és el tarannà del Partit Socialista. Les coses bones són meves, però les coses dolentes, vinga, anem a menjar-nos-les entre tots. I aquesta forma d'actuar cansa. Per tant, però amb l'alcalde en parlarà? Ho dic perquè qui va signar l'acord amb vostè no era la senyora Padilla, sinó el senyor Bote. Correcte, correcte. Jo amb l'alcalde parlaré quan ell vulgui parlar, és evident. Jo mai li negaré al meu alcalde el fet de sentar-nos i parlar de qualsevol cosa, però el que és innegable és que ells han, bueno, ells han decidit qui són els negociadors en aquest tema, cadascú ho decideix, i en aquest cas la persona negociadora dels pactes és la senyora Padilla. Bé, seguirem doncs, a veure com evoluciona aquest tema del pacte, del possible trencament d'aquest pacte. Anem a parlar d'altres coses perquè ja ens queda molt poca estona, molt poca estona. Ha volat el temps, sí. Sí, miri, hi ha un altre tema que preocupa molt a la gent que fa servir el servei del Mataròbus, que és la línia 5, que està enfrontant, a més, diverses associacions de veïns, perquè uns que diuen que sí, que està molt bé, i d'altres que no ho veuen tan clar. S'ha canviat el recorregut, es canviarà el recorregut, i en lloc de passar des de la plaça de les Tres a Torrent amunt, passarà per la Ronda de la República. Els veïns de la zona de Via Europa diuen, escolti, miri, és l'únic, pràcticament, autobús que ens apropa al centre i que del centre ens apropa a la Via Europa, que els que van a peu saben que fa bastanta pujada, no?, fins a arribar. Per tant, des del govern diuen, no, escolti'm, això és provisional, és una prova, veurem com funciona. Vostè què n'opina, com ho veu i qui creu que té raó? Bueno, quan a nosaltres ens van comunicar des del govern municipal aquesta prova pilot, semblava que era, no ens van dir en cap moment que hi hagués gent en contra. Això per començar. No ens van dir que hi havia gent en contra quan era evident que hi havia gent en contra perquè a mi, per exemple, com a portaveu, em van escriure Ciutadans que no els hi feia gens de gràcia. Es va escenificar l'altre dia quan van venir a protestar al ple i en el meu torn d'intervenció el que li vaig demanar al regidor Gomar és que retiri aquesta prova de forma immediata fins a arribar a un consens. Perquè quan veiem, i ho van argumentar molt bé els veïns que van venir a exposar-ho, no només afecta veïns, afecta comerciants, afecta el tràfic en general. Llavors, un canvi tan gran per una línia que és tan directa, que afecta a tanta gent, no es pot fer sense consensuar-ho amb tots els veïns, no amb uns quants o... No, s'ha de fer amb tots els veïns afectats. I l'altre dia el ple estava ple de gent que es veu afectada per aquest tema, suposo que hi haurà més perquè no poden venir al ple. Llavors, el primer que nosaltres demanem és retirar aquesta prova pilot i arribar a un acord per veure quina és la millor solució. Està clar que el servei de Mataròbus té moltes possibilitats de millora, però al final aquestes possibilitats de millora són a través d'inversió. Nosaltres, quan es va fer aquest contracte, hem proposat algunes coses que hi ha algunes que s'han pogut aprovar. Per exemple, hi havia una reclamació legítima i molt històrica dels treballadors respecte als vestuaris, als lavabos, de les cotxeres, que amb això s'actuarà. Hi havia, per exemple, un tema d'arribar a la línia de bus fins aquí al Tecnocampus, això es farà, però hi ha d'altres que nosaltres parlem amb treballadors del Mataròbus, perquè al final són ells qui saben les necessitats del servei, que no hem tingut. Esperem amb el proper contracte, si continuo sent jo el portaveu, poder parlar-les, però l'evidència és, com parlàvem abans, que fer les coses sense el consens ciutadà només et porta a això, a queixes i a que et vinguin al ple a posar la cara vermella perquè prens decisions que no tenen cap tipus de sentit.
Per tant, per vostè s'hauria de tornar, això no hauria de passar, és a dir, el recorregut s'hauria de mantenir tal com estava. S'hauria de mantenir com està, i si s'ha de fer algun canvi, abans de fer-ho de forma unilateral per part del govern municipal, s'hauria de parlar i s'hauria de comunicar als grups quina és la realitat del que pensen els veïns de Mataró, vale? No enganyar-nos, perquè quan no ens diuen que hi ha veïns en contra, ens estan enganyant. Aquesta és la realitat. I després, parlar amb ells i arribar a un consens. Escolti, anem a parlar ara de seguretat. Vostè abans s'hi ha referit quan parlava de la situació que es viu a la ciutat i de l'acord que havien signat amb el govern municipal. Miri, l'altre dia sortia la notícia que hi ha una xifra rècord de detencions en un any a Mataró, 1.245, però també que els delictes han pujat un 4,9% i han passat de 8.659 a 9.085 entre l'agost del 23 i del 24. És a dir, increment de la delinqüència, també, però, increment de detencions que es fan a la nostra ciutat. Aquest cap de setmana, per cert, un equip de TV Mataró va acompanyar la policia local en un operatiu que es fa a la zona d'oci del Pla d'en Buet, que tant hi actuen els Mossos com també la policia local, en aquest cas era la policia local, i ens explicaven que pràcticament eren 10.000 persones cada cap de setmana a la zona d'oci i que bueno, es practiquen diverses, es fan intervencions i es detecta des de droga, altres coses, no? I que el 75%, si no vaig errat, de les persones que venen als establiments d'oci provenen de fora de Mataró. Sí, és evident, tots ho sabem. Hi ha un problema amb la massificació que hi ha a la zona d'oci. Al final, només en aquella zona d'oci de Pla d'en Boet s'amuntega tanta gent com a qualsevol poble petit d'aquesta comarca. I això és un problema de gestió. Com comentaves abans, vaig veure una mica d'aquest reportatge del que parlaves, el fet de que hagin augmentat les detencions és perquè les nostres forces de seguretat, tant Mossos com policia local, fan una feina excel·lent. Fan una feina excel·lent més per damunt, per desgràcia, dels mitjans dels que disposen i del recolzament institucional que tenen. I aquesta és la realitat. Les xifres també parlaves de que augmenta la delinqüència. I aquest és el problema. D'aquestes detencions, si veiéssim quantes persones són multireincidents, de totes aquestes detencions, quantes persones estan detingudes més de 15, 20 i 30 i 40 vegades, al·lucinaríem. El problema de la delinqüència a Mataró i a Catalunya és la multireincidència. Delinqüents que amunteguen desenes de delictes que entren per una porta i surten per l'altra. I davant d'això, hi ha qui decideix no legislar. No legislar amb una realitat de que tenim els jutjats saturats. Tenim la policia saturada. El que no pot ser és que es detingui una persona i abans de que el policia acabi l'informe, aquesta persona ja està al carrer. Aquesta és la vergonya de la nostra comunitat autònoma. Aquesta és la vergonya de la nostra ciutat, que sembla que es riuen, que es poden riure a la cara dels nostres policies, de que els nostres policies fan la seva feina, però després els polítics de torn no la fan. Repeteixo, fins que no hi hagi un canvi legal que permeti que els multireincidents vagin a presó als poquets delictes, que no hi hagi gent al carrer que muntega 40 furs, 40 detencions. És que és una bogeria. Una persona amb 40 detencions no pot estar al carrer. Tal com ho ha explicat, sembla com si això només passés a Mataró i a Catalunya, diu, en aquesta comunitat autònoma. A la resta de l'Estat no hi és aquesta problemàtica? Hi és, però no amb tanta mesura. A Catalunya hi ha un... Sí que tenim un fet diferencial, com deien els independentistes, però no és. El genoma no és l'ADN, no és res d'això. És que tenim doncs una delinqüència desbocada. Una delinqüència desbocada i ho reflecteixen les xifres. Per exemple, Catalunya, comunitat autònoma que amuntega el 43% de les ocupacions de tot l'Estat. Quasi bé la meitat de totes les ocupacions il·legals d'immobles es produeixen a Catalunya. Amb el tema de la multireincidència és igual. Tenen aquí a Catalunya i a ciutats com Mataró. No és només Mataró, és veritat, però ciutats com Mataró és el paradís dels multireincidents. Veuen com no els hi fan res, com poden actuar amb total impunitat. A altres comunitats, i és indissociable, Pep, a Madrid, a Extremadura, tenen la Guàrdia Civil i la Policia Nacional, que a part de fer estrangeria, que també ajuda a parar la multireincidència, actuen d'una forma
que és diferent, perquè no tenen a l'administració i als polítics de torn intentant fer política amb els cossos i forces de seguretat. No tenen a un conseller, com teníem fins fa poc, veurem el tarannà de la nova, que pràcticament els criminalitza a ells. Aquest és el problema. Els policies se'ls ha de deixar actuar. I als jutjats se'ls ha de deixar actuar també. I se'ls ha de posar les coses fàcils. Escolta, fem una cosa. Anem a posar-ho fàcil per acabar també i anem a tractar un tema que jo crec que és d'ampli consens. I és una proposta que vostès van fer i una declaració institucional que va tirar endavant per fer un reconeixement a la tasca més que centenària de les Filles de la Caritat. Recordem que ara han deixat de fer ja la feina que feien al menjador de Sant Joaquim. Havien estat també a l'Hospital de Mataró. Ara ja s'han fet grans. Ja els hi toca també poder-se jubilar i han deixat la seva tasca. Però clar, diu, vostès van proposar, s'ha de fer un reconeixement. Ja tenen també un reconeixement perquè tenen la medalla de la ciutat i algun altre moment també s'ha fet algun reconeixement. Però vostès van una mica més enllà i ara que ja no hi són o que ja marxen, fer-ho públic també, no?, aquest reconeixement. Sí que és veritat que se'ls va concedir a l'època del Barón la medalla de la ciutat per la seva tasca, però ara que les Filles de la Caritat, per desgràcia, perquè han fet una molt bona tasca, deixen la ciutat, que mínim que l'Ajuntament de la seva ciutat, que al final és la representació de la sobirania popular de Mataró, els hi reconegui aquesta tasca que porten fent, com has dit, durant més de 100 anys. Semblava impossible perquè tots els que coneixem a Sor Pilar semblava que l'energia amb la que treballava no s'anés a esgotar mai. Però bueno, era una mica irreal pensar que seguirien per sempre. I al final el fet de no tenir un relleu regeneracional, que per desgràcia passa amb aquesta ordre, però passa amb moltes altres, fa que la tasca de la Filla de la Caritat a la nostra ciutat, doncs, de moment, esperem que algun dia la puguin reprendre, arriba al seu fi. I les germanes, que ara cadascuna van doncs, a llocs diferents, doncs tenen tot el nostre recolzament i tenen tota la nostra estima per tota la feina que han fet per menys desfavorits de la ciutat.